La leyenda del beso. Serà la tercera obra que escoltarem aquesta nit. Es tracta d'una selecció de la sarsuela que naix de l'Unió Artística d'un galet, Reveriano Soucullo, i un valencià, Juan Bautista Ver. Aquesta sarsuela, que està dividida en dos actes, es va estrenar amb gran èxit al Teatre Apolo de Madrid el 18 de gener de 1924. És considerada l'obra que porta a la fama als seus compositors. El llibret és un exponent del camp de la sarsuela portada al camp de l'opereta, amb tocs melodramàtics. Artista que certs elements exòtics per a donar color. La música és indubtablement de gran qualitat i bon llit. Es pot considerar com una obra en si, donant un tractament profund de les veus i la riquesa orquestral. Fins a l'arribada d'autors com Sorozábal, Guridi o Usandizaga, sempre necessitat de bons cantants i músics. D'aquesta obra es pot destacar l'Intermedi, que en 1982 va posar lletra Luis Gómez Escolar i la va interpretar el grup Mocedades en el tema Amor de Hombre. Mestre, he hecho las primeras canciones. Para mí esto ya no me sirve. Veía las caras. No puedo subir, no puedo venir. ¡Fuera!
policía aquí. Qué vergüenza, tío, de verdad. Venga, ya, vamos por culo ya, que siga. Pues... que se vayan a molestar. ¡Epa! Ya,